En el nostre grup estudiem principalment malalties neurològiques que són immunomediades. És a dir, aquestes són malalties en què el sistema immunològic ataca el sistema nerviós. És a dir, tant pot ser el cervell com poden ser la mèdula espinal, els nervis, el múscul. Hi ha un ventall d'estudis que és multidisciplinar i que va des d'identificar malalties, noves malalties, desenvolupar diagnòstic tests perquè facilitin el diagnòstic dels malalts i després veure els malalts i ajudar-los, no? A més d'això, el que estudiem són les causes d'això, perquè aquests malalts desenvolupen una resposta immunològica contra el seu propi sistema nerviós. I el que hem vist és que moltes vegades la causa es desconeix, com moltes malalties immunològiques, aquí també passa, però sí que moltes vegades és que hi ha un tumor, un càncer o un tumor benigne que inicia aquest procés immunològic i després també hem descobert bàsicament que hi ha certs tipus de virus, concretament el virus de l'herpes, en què també pot desencadenar això, sobretot malalts que fan una encefalitis herpètica i que després desenvolupen una encefalitis autoimmune. Tot això ho fem des d'identificar les malalties, com deia abans, diagnòstic tests, veure malalts i després entendre millor les malalties a nivell més bàsic, com per exemple potser el que es diu in vitro, és a dir, en cultius de teixit o de neurones, i al mateix temps desenvolupar models animals d'aquestes malalties en què ens ajuden a trobar els tractaments més adients. És a dir, és un gran ventall i hi ha gent que va des de clínics, neuròlegs, psicòlegs, i gent més bàsica, etc. I això bàsicament és el nostre.